Santa Cecília. El Dia de la Música es celebra en honor a la seva patrona. El Cor Orfeó Calafellenc du a terme, juntament amb l'Ajuntament de Calafell, la Diada de Santa Cecília, aquest cap de setmana, dissabte i diumenge, 24 i 25 de novembre. Aquest dissabte hi haurà matinades a la plaça Catalunya, esmorzar popular, cercavila, ballada de sardanes. El diumenge, exposició de la imatge de Santa Cecília i concentració de les entitats i els veïns al celler de Cal Bolavà. També es durà a terme una cercavila des del celler de Cal Bolavà amb entitats participants. A més, a l'ofici solemne a l'església de la Santa Creu, el concert, el dinar de germanor i el fi de festa amb la xaranga batutxanga. Santa Cecília és la patrona de la música. Durant segles, aquesta diada es commemorava amb una processó amb tota classe d'instruments. Segons la tradició cristiana, Santa Cecília va morir màrtir l'any 230. Era una jove donzella que predicava el cristianisme pels carrers de Roma. Els seus germans van ser arrestats i decapitats. Cecília va enterrar cristianament els cadàvers, raó per la qual també va ser detinguda i forçada a renegar de les seves creences. De fet, Santa Cecília també va ser decapitada. Durant més de 10 segles, Santa Cecília va ser una de les màrtirs més venerades pels cristians. El dia del seu naixement es va esdevenir el Dia de la Música.